d'un sistema de participació ciutadana que fa temps que anem posant en marxa, que anem intentant doncs, dinamitzar i fer públic, i que ara doncs, ens ha semblat que a l'introduir el tema d'això dels futurs usos de l'actual edifici de l'hospital, que crec que és un tema que interessa moltíssima gent i que segur que generarà un cert debat, doncs és un bon moment per tornar a insistir en aquesta eina. Aquesta eina es diu Consensus, és un sistema informàtic de participació on sí que és necessari identificar-se, és a dir, no pot participar qualsevol i posar les opinions, t'has d'identificar, però que un cop identificat doncs pots fer-nos arribar doncs, totes aquelles opinions, totes aquelles propostes, totes aquelles crítiques doncs, que pensin que se'ns han de fer arribar. Aquest programa té un accés fàcil, molt intuïtiu, a través del web de l'Ajuntament, és a dir, a través del www.olot.cat, un trobaran allà això, el Consensus, entrarà, s'identificarà, i un cop estigui identificat, doncs cada vegada purament amb una contrasenya podrà entrar i podrà opinar sobre diversos temes que pengem. No ens interessa només l'opinió, sinó que busquem aquella participació com a compromís, és a dir, més enllà d'opinions que també són lícides, que les persones ens puguin doncs, fer-nos arribar, doncs, aquell compromís de participar habitualment en debats i d'alguna manera fer-nos arribar l'opinió dels ciutadans respecte als diversos temes de la nostra ciutat. Vàrem fer-ho servir amb el tema del pla d'usos del Firal, intentant d'una forma més restringida en els veïns del Firal que ens fessin arribar opinions i que així poguéssim doncs, d'alguna manera analitzar el que ens deia la gent. Ho hem fet servir pel tema del pla de mobilitat i ara doncs, ens proposem això, doncs, fer-ho servir pel que fa en els usos de l'actual edifici de l'hospital. Com sabeu, vàrem fer un ple extraordinari ara a principis del mes de setembre, on vàrem aprovar una modificació dels usos que afecten en aquesta parcel·la. Aquest document està penjat, a part que és un document públic, està doncs, a les actes del ple, està penjat específicament aquí al Consensus, tothom podrà veure doncs, quins són els canvis, aquests que vàrem explicar, és a dir, continuarà sent un edifici de titularitat de servei, un edifici de titularitat pública, i el que passa que fins ara només permetia usos sanitaris o sociosanitaris i ara els ampliem. Els ampliem a diversos usos, vull dir, des de usos relacionats amb l'energia, perquè com sabeu doncs, tenim aquesta idea de que el tema de l'illa energètica doncs, tingui la seva seu aquí i que a més no sigui només purament posar unes màquines, sinó que també sigui un local de difusió i d'alguna manera perquè els ciutadans també coneguin això de què és la biomassa o què és la geotèrmica, com funciona i si després doncs, ho volen fer a casa seva, doncs que això ho puguin tenir-ho. Evidentment, continuarà sent usos sanitaris i sociosanitaris sobretot, és a dir, quedarà doncs, l'actual hospital, l'actual residència geriàtrica, quedarà d'alguna manera millorada perquè en aquests moments doncs, té algunes connotacions que fan difícils que puguem complir totes les normatives que té la Generalitat, podrem fer una residència que compleixin totes les normatives i fins i tot doncs, hi deixarem un espai reservat perquè si més endavant és necessari, això probablement és una discussió a nivell comarcal, però bé, si més endavant és necessari, doncs puguem ampliar doncs, aquesta residència. Hi haurà un espai de despatxos per poder-se, hi haurà, proposem nosaltres que hi hagi un espai de despatxos per si alguna entitat, alguna associació pogués necessitar alguna mena d'espai en concret, doncs ho puguem valorar-ho i volem posar-hi l'oficina de turisme. Ja sabeu la història aquella de l'oficina de turisme que havia d'anar a la plaça Mercat, que ja hi teníem fins i tot el local Mercat i de cop i volta ens van dir sembla que hi haurà més demanda que oferta en quant a locals per poder-hi fer-hi bar a la plaça Mercat i vàrem decidir vendre'ns l'oficina de turisme. Més que vendre'ns-la no vàrem concórrer en el concurs i es va adjudicar amb una altra persona. I ara tenim la possibilitat de col·locar l'oficina de turisme en un lloc visible, això era un compromís que teníem des de l'inici del mandat, i doncs poder posar l'oficina de turisme en un lloc visible, en un lloc molt circulat, en un lloc on doncs, tingui l'espai i tingui les comoditats de qualsevol oficina de turisme d'una ciutat que pensa que té una oferta turística important. No? I nosaltres proposem, a més, i per això hem proposat ampliar aquests usos, que sigui un lloc on es concentrin molts dels serveis municipals que tenim en aquests moments repartits per tota la ciutat, ens sembla que tenim espai i que això generarà doncs, importants estalvis. I estalvis des del punt de vista de lloguers, que podríem xifrar en uns 70.000 euros l'any que estem pagant entre
diversos lloguers que paguem a per tot, més estalvis en quant a eficiència, de que si ho concentrem tot en un mateix lloc, hi ha molts serveis que poden ser comuns, hi ha moltes contractacions que es poden fer a escala perquè tot el que s'hagi de comprar, jo què sé, ara se m'acudeix, paper, doncs ho puguem fer-ho conjuntament i que ja i anem a buscar-hi doncs, eficiències d'escala, si hi ha d'haver-hi un vigilant, si hi ha d'haver-hi, doncs això ho puguem fer-ho doncs, conjuntament i que hi trobem doncs, un cert estalvi. Proposem que una part de l'actual edifici de l'hospital es dediqui a això i per últim diguem i proposem, i això doncs, ha generat un cert debat, però nosaltres estem disposats a mantenir el debat i ens agradaria molt saber també l'opinió dels ciutadans, proposem que una part de l'actual edifici es converteixi o sigui possible fer-ho servir com a locals comercials. Ens sembla que en aquests moments qualsevol projecte que hi hagi, més enllà de la inversió que es pugui fer, ha de tenir en compte la sostenibilitat de tot el projecte. No pot ser que fem un projecte i que al cap de 3 anys doncs, econòmicament no el puguem sostenir o ens estigui generant problemes i haguem de veure com podem buscar recursos. I ens sembla que el fet d'obrir-ho a la iniciativa privada i de posar-hi un petit percentatge, que nosaltres hem xifrat com a màxim d'un 20%, a que puguin venir determinades superfícies comercials, entenent que està situat en un lloc on doncs, hi ha molta demanda, com és el carrer de Sant Rafel o el carrer Doctor Fàbregas, o que quan obrim la nova plaça Mercat, doncs, tot aquest carrer Doctor Fàbregas que connecta els dos eixos doncs, tindrà un important pas de persones i, per tant, les botigues que ja en tenen volen, doncs, de posar en joc també això com a superfície comercial. És purament una proposta. Aquests plànols estaran penjats, estaran a disposició de tothom, amb una llegenda que explica doncs, punt per punt què és el que volem dir en cada àrea. Torno a repetir, ni tan sols són arquitectònicament correctes, vull dir, més que res és per senyalitzar zones on podria anar ubicat els serveis, no hi ha un projecte arquitectònic a darrere, sinó que els plànols sí que són reals, les mides sí que són reals, i sí que sabem que hi ha, quants metres quadrats estem parlant així, i està posat, home, doncs mira, aquí doncs podria ser la futura oficina de turisme, i ens sembla que això doncs, podria tenir unes dimensions adequades per poder-ho ser-ho, i doncs l'hem dibuixat aquí. I aquestes zones doncs, podrien ser comercials, i les hem dibuixat de color verd, i el color taronja doncs, és el de l'energia. Això ho va explicant aquí a la llegenda. A la que ens allunyem de la planta baixa, que era el plànol on estava, evidentment, tot el que fa referència a residència geriàtrica doncs, va augmentant molt la seva presència i llavors aquest color morat doncs, són serveis municipals. No està decidit ni quins serveis ni com ho farem, només és una proposta sobre la que volem saber l'opinió dels ciutadans. I això doncs, es va repetint planta per planta, això ho tindreu penjat a internet, qualsevol persona que vulgui doncs, ho podrà consultar-ho, ja es podia consultar en aquests moments també aquí en l'Ajuntament presencialment, però a través d'internet hi haurà la proposta que està sotmesa a exposició de canvi d'usos, on ampliem els usos, és a dir, continuem els mateixos usos però ampliem per poder fer totes aquestes altres coses, i una proposta visual perquè la gent pugui entendre de què estem parlant, que del que diguem no és somiar truita, sinó que és possible fer-ho i que fins i tot doncs, ho podem plasmar-ho. Volem participació. Més enllà d'aquesta participació a través de la xarxa, en els propers dies farem trobades sectorials, és a dir, ja els hi hem explicat inicialment a la gent de l'Associació de Comerciants, que penso que és molt important la seva opinió, i tornarem a fer-ho més detalladament, un cop ells ho hagin pogut estudiar, escoltarem les seves propostes i les seves opinions.